¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Més de 5.500 persones treballen en el sector turístic a Gandia. La Safor registra les temperatures mínimes més altes de la Comunitat Valenciana. Segons la Tresoreria General de la Seguretat Social, el mes de juliol passat, 5.555 persones treballaven en el sector turístic a Gandia, el que es tradueix en el 23,38% de la població empleada de la ciutat. Per especialitats, la majoria, 3.435 persones, van treballar en restauració. Bueno, pues una locura. Ara en estiu, sense parar, tenim la playa a rebentar, entonces... La veritat que el dia a dia és no parar i esperar a que passi una miqueta per l'hivern descansar una miqueta, perquè la veritat que estem cansats ja. 1.430 persones treballen en allotjaments turístics. Sí que és una feina que pues, no el pots programar molt perquè poden sorgir moltes coses. Hi ha que saber que cada habitació pues, és una família, persones, poden passar moltes coses dia a dia. Vindre a l'hotel, revisar totes les instal·lacions, veure que estigui tot el món bé, tant treballadors com els clients. Pues això, és el dia a dia. Però vamos, que cada dia és una sorpresa perquè estem 24 hores servint, 7 dies a la setmana. Ja són molt menys les persones que treballen en activitats lúdiques. 431 en activitats esportives, 161 en activitats artístiques i d'espectacle i 13 en activitats culturals. Juliol i agost, la veritat és que estan sent prou potents en quant a gent. Agost un poquet més, juliol comparat amb anys anteriors va ser un poc més fluix. 85 persones van estar empleades en el mes de juliol en agències de viatges a la ciutat. És una feina molt agradable i superxula, la veritat, perquè dones felicitat a la gent i el dia a dia la veritat és que molt feliç, perquè així en l'equip que tinguem treballant, treballem a nivell nacional i la veritat és que i local també. Saps? I la veritat és que veure la gent així que aquest estiu, per exemple, parlant d'aquest estiu que serà de viatge, doncs espectacular. Unes xifres que han augmentat respecte a l'any passat, aquest mes de juliol, va haver-hi un 2,2% més de persones ocupades en el sector turístic a Gandia que el juliol de 2023. Avui, Simat de la Valldigna ha tornat a la palestra de l'agenda mediàtica nacional arran de l'agafada d'un bau que ha patit un menor en els festejos de Vilamarxant. Els mitjans nacionals recordaven un cas similar que es produïa a Simat de la Valldigna el passat 7 d'agost durant els baus al carrer. En aquest cas no ha sigut tan greu com el de Vilamarxant, va ser només una revolcada, però sí posa en evidència una qüestió, la dificultat dels municipis per controlar que els menors no accedisquen al recinte. A més, cal tindre en compte que sí poden accedir com a espectadors. Malgrat totes les mesures, el xiquet de Simat es va colar en el recinte i ara el municipi s'enfronta a una multa de fins a 30.000 euros, encara que l'alcalde, Sebastián Maiqués, confirmava que encara no han rebut cap notificació. De cara al pròxim any, Simat estudiarà posar en marxa noves mesures de control. Recordem que Simat de la Valldigna és l'única població de la comarca en la qual es continuen fent bous al carrer. Roto va celebrar durant esta setmana diverses propostes al voltant de l'activitat de l'escaldat de raïm de moscatell per a la producció de la pansa. Una activitat desapareguda fa uns 67 anys i que ha estat declarada bé d'interès cultural immaterial. Estos dies es realitzen tallers en Ròtova sobre elements relacionats amb l'escaldar, com ara la indumentària utilitzada per a aquesta activitat i els canyissos amb els quals es portava el raïm. Hi haurà també visita guiada a llocs relacionats amb l'escaldar. I ja diumenge,
Festa de l'Escaldà, que tindrà com a escenari el riu Rau del Roig, convertit en centre d'interpretació de la pansa. Molts veïns majors de la localitat recordaven aquells temps en què es dedicaven a l'Escaldà, que va suposar una revolució agrícola per a l'economia i també la prosperitat del municipi. Quan jo era un segalet, entonces encara feia pansa, jo feia foc, una garbera d'any. Normal eren 6 o 7 dies, perquè als 3 dies la giraves i a 5 ja es començaves a plegar. El tipus de raïm era moscatell, la terra blanca era molt blau, pinyes molt grans, molt de pinyat, però blau. Per Sant Bartomeu és quan es collia el raïm així a la pansa. El dia tenia un escaldar i es collia el raïm. I normalment un escaldar eren un centenar de cabassos. Deixem enrere una de les nits més sufocants de l'estiu. Impossible dormir sense aire condicionat. Probablement hem viscut la nit més calorosa del que portem d'estiu. Les temperatures no han baixat dels 26 graus a Gandia i Oliva aquesta nit. De fet, eren les temperatures mínimes més elevades de la Comunitat Valenciana, segons Avamed. Però no sols Oliva o Gandia fa calor aquesta nit, pràcticament tota la comarca no s'han baixat dels 25 graus, deixant-nos una nit tòrrida. Només a Barx i zones de muntanya, com Marxuquera o la Llacuna, han baixat fins als 21 o 23 graus. Tot això amb més d'un 80% d'humitat. Aquesta basca continuarà també demà, però el nostre veïnat i turistes ho tenen clar contra aquesta calor i a solucions de tot tipus. Ventilador, las ventanas. Ayer, no, pero antier hacía viento, pero ayer no estaba como otros días, pero hemos sudado muchísimo. Yo bebo mucha agua y sudo mucho. Bueno, el ventilador y el abanico. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandía patrocinen els esports. El primer ni unís pel bàsquet Gandia de la temporada 2024-2025 ha començat avui la feina amb l'inici de la pretemporada de cara a este any en segona FEB o el que ve a ser de tota la vida la LEP Plata. Una pretemporada que comença a mitges per als jugadors d'Alejandro Mesa, ja que sols un dels 5 fitxatges arriba a este inici de temporada en este moment. La resta començaran a entrenar-se amb tots els jugadors a partir del 2 de setembre. L'única cara nova que hem pogut veure en l'inici de pretemporada este mateix matí ha sigut la del base Luis Fernando, que sí que s'ha juntat amb tots els jugadors renovats de la passada campanya, a excepció de Jovi Merencio. Per tant, un inici de pretemporada on la prioritat és posar a punt a tots els jugadors de cara al primer partit de pretemporada, que serà el 31 d'agost en el pavelló municipal del poliesportiu del Raval, front al Alginet. A partir d'ahir, la resta d'encontres seran tots a domicili fins que comence la lliga a principis del mes d'octubre. Escoltem a Alejandro Mesa, entrenador del Primbeni Unispel Bàsquet Gandia. Con la mitad de los jugadores, la mitad de la plantilla, porque los fichajes de momento no pueden venir, vendrán en septiembre, pero muy bien, al final nos conocemos todos, el único nuevo era Luis, que también ya conoce la casa, creo que la gente viene con ganas, se le ven ilusionados y en un punto físico bastante bueno, así que hoy, primer día con las pruebas físicas, contentos estamos. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.